Hola, benvinguts als còmics del senyor Dolent. Avui us parlaré, si veieu una mica això, doncs suposo que ja deveu saber per on va la cosa. Parlarem de manga, també. Però per parlar de manga primer hauríem de parlar d'anime, de dibuixos animats. El manga aquí va arribar cap als 90, explicaré una mica de com va arribar, però dibuixos animats japonesos se n'havien vist sempre. Tothom recorda Heidi, perquè ho han repetit moltíssimes vegades. Mazinger Z potser va ser una de les sèries amb més anomenada i que més èxit van tenir, i bé, les sèries aquestes s'anaven veient, veiem els dibuixos, no sabíem, tampoc ningú havia preguntat, diguéssim, que hi havia alguna cosa al darrere de tot això. Els dibuixos eren japonesos i ja està. Els hi posaven uns ulls molt grans, com veieu aquí, i tiraven milles. Als anys 80, una època que fa molt de temps d'això, va sortir televisió TV3, les autonòmiques, en general van sortir, bàsicament les 3 comunitats amb llengua pròpia més Andalusia, però van anar sortint autonòmiques i aleshores aquestes autonòmiques, en bloc, van anar comprant sèries i les van portar aquí. I aleshores teníem un lloc més on veure sèries. I al gener del 1987 vam escoltar una cosa, vam veure una cosa a la tele que ens va deixar molt d'allò. Espero que ho escolteu bé. Molt bé, fins aquí. Tampoc ens passem. Ens va volar el cap amb això. Vam veure això i ens vam quedar flipant dient què hòsties acabem de veure. La sèrie, bàsicament, tot i que el protagonista és el Dr. Slump, que és l'inventor, l'Arale és un androide, l'inventa el doctor, li posa superforça, totes aquestes coses, i l'envia com un nen més a l'escola de la Vila del Pingüí. I això provoca moltes escenes divertides, és humor poca solta, és humor de nens però amb acudits completament adults, i ens vam quedar absolutament flipant. Això va ser el 1987, a les tardes, a TV3, allò, els dibuixos, després de l'escola, arribes, i ens vam quedar tots amb uns ulls gairebé com els de l'Arale, dient què hòsties acabem de veure. Molt bé, passem una mica cap endavant. Al febrer del 1990 vam veure una altra cosa. Deixeu-me un moment que ho busqui la sintonia, perquè segurament també la recordareu tots. Molt bé. Dr. Slump va ser increïble, però Bola de Drac va rebentar absolutament tots els marcadors d'audiència haguts i per haver. Es va emetre als mitjans del febrer del 1990. Per uns dies sembla que la primera televisió que ho va emetre va ser la televisió gallega, en la versió gallega, evidentment, però vaja, en uns pocs dies es va estrenar totes les autonòmiques i vam flipar. A mi sempre m'ha agradat més l'Arale, però el Son Goku, les boles del drac, van rebentar. Aquí tenim un argument molt més d'aventura, també molt esbojarrat amb personatges animals antropomorfs, etc. I la idea és que hi ha unes boles de drac repartides pel món, si les trobes totes, les juntes, convoques el drac i li demanes el desig que vulguis. Aventures, diversió, acudits, humor, personatges esbojarrats, humor gamberro, i de nou tenim acudits que des d'una visió adulta tenen una mica d'un altre sentit. Aquí tenim el Follet Tortuga, un dels personatges, amb una fixació per les nenes i les revistes pornogràfiques. Sento especial predilecció per aquest personatge, no ho puc evitar. Molt bé. Quan veieu que baixo el cap és perquè tinc aquí els apunts i els vaig revisant. Això són sèries. La sèrie va tenir un èxit tan bèstia que Planeta va començar a pensar que potser seria una bona cosa publicar un còmic. No dic publicar el còmic, dic publicar un còmic. Es veu que van tenir l'esbojarrada idea de comprar els drets, fer un còmic basat en la sèrie, amb autors que ni tan sols firmaven, i publicar això.
Van fer això amb una altra sèrie, amb Campeones, i el resultat és absolutament horrible. És allò que ho tires al foc per cremar-ho i el foc ho escup. Afortunadament, van pensar en no fer això, fer una altra cosa. Van fer una altra cosa que va ser anar a buscar el còmic original. Van anar a buscar el còmic original perquè Bola de Drac va tenir tant d'èxit que hi havia mercat de fotocòpies. És una cosa que pot sonar molt marciana, vista des d'ara. Estem parlant d'uns anys on no hi havia internet i aleshores hi havia gent que tenia vídeo, gravava el capítol, posava el pausa a la televisió, gravava de la pantalla i allò després es comerciava. Hi havia un comerç de fotocòpies absolutament absurd. Va haver-hi algunes redades fins i tot, tampoc la gent guanyava gaires diners amb això, però hi havia negoci. Planeta van a buscar l'editorial i els hi van enviar un fax demanant per negociar, per comprar els drets i publicar-ho aquí. L'editorial no els hi va contestar. Van estar enviant un fax per setmana durant 6 mesos, fins que al final algú de l'editorial japonesa va pensar que collons deuen voler aquesta gent i van començar a moure-ho, van parlar amb una agència dintre de Japó que treballava comerciant coses de fora dintre del mercat japonès, els hi van portar els fax d'aquesta gent, que collons deu voler aquesta gent, els altres s'ho van mirar, els hi van enviar un contracte d'una pàgina, Planeta, evidentment, el va tornar signat i s'hi van posar. Contracte d'una pàgina. Els contractes ara mateix de Japó són de centenars de pàgines, a vegades. I un contracte d'una pàgina perquè a Japó, en general, les coses no es venien a fora. Les sèries sí, funcionaven molt bé, es venien, els còmics no. Bola de Drac no s'havia publicat fora de Japó i una zona d'Àsia on per influència i per coses publicaven les coses. No s'havia publicat enlloc més i l'editorial realment no tenia ni gaire interès en vendre-ho a fora. Van fer el contracte aquest d'una pàgina i Planeta s'hi va posar. Després, segurament es van penedir d'aquest contracte d'una pàgina perquè Planeta va fer el que l'editorial japonesa considerava que era una barrabassada, però bé, ara hi anem. El manga es va publicar aquí el 1992. Es va presentar al Saló del Còmic de 1992, Bola de Drac en català i en castellà. I l'edició era aquesta. Aquesta edició, que és una autèntica relíquia, format americà, perquè era un format que els funcionava molt bé, grapa, i el sentit de lectura és el nostre, no és l'original. Encara faltaven molts anys perquè algú aquí s'atrevís, molts no, uns quants, perquè algú s'atrevís a publicar-ho d'aquesta manera. Van vendre el que no està escrit. Les tirades setmanals de Bola de Drac, la sèrie blanca, la primera, l'original, eren de 100.000 exemplars en català. Perquè us feu una idea, quan ara una sèrie ronda entre els 5 i els 10.000 és un èxit absolut. Estem parlant de 100.000. Era una sèrie que es venia moltíssim. Publicava Planeta, de fet totes les editorials aquí mantenien les xifres de ventes bastant en secret. Però es comentava que els còmics més venuts de Planeta, i Planeta era qui més còmics venia aquí en aquell moment, eren Bola de Drac, La Patrulla X, de Marvel, i L'Espada Salvaje de Conan, el còmic de Conan en blanc i negre i en format magazine. O sigui, va triomfar moltíssim i del tot. Algunes coses de Bola de Drac, ja que m'ho he estudiat una mica, a part de la publicació. El manga es va publicar entre el 1984 i el 1995. També es va allargar més de lo normal perquè l'èxit era absolutament demencial. El Doctor Slump era anterior, va ser la primera cosa que a Akira Toriyama li va funcionar bastant bé. Es va publicar a la revista Shonen Jump el 1980 i va arribar fins al 87. Fins al 86, va acabar el 1986. L'anime ja es va estrenar només el 1981, un any després. L'autor era Akira Toriyama. Akira Toriyama, nascut el 1955, havia fet algunes coses en la indústria del còmic japonesa, no van funcionar. Van funcionar d'aquella manera, treballava en un estudi, no filmava la feina, feia cosetes. Va fer alguna sèrie que no va funcionar molt, amb Doctor Slump li va funcionar de conya, va tenir una sèrie d'anime, va funcionar molt bé,
i amb Bola de Drac ja va rebentar els marcadors. Aquí va tenir molt d'èxit, a Japó també. La sèrie de manga de Bola de Drac, això, 1984-1995, publicada a Weekly Shonen Jump, i l'anime va funcionar entre el 1986 i el 1996. Bola de Drac Z, Bola de Drac GT, en fi, la cosa es va anar allargant. L'argument de Bola de Drac al principi era molt divertit, molt esbojarrat, es va anar gastant, la franquícia donava i per tant van anar estirant la història. Cap al final la història ja era simplement lluita, tornejos d'arts marcials, anar a buscar les boles del drac per motius cada vegada més absurds, ja sincerament ja no tenia massa d'allò, però bé, va anar funcionant fins que era allò. I aquí van veure que hi havia un negoci i es van posar a buscar Bola de Drac. No va ser l'única cosa que van buscar. Van buscar Bola de Drac i també van començar, perquè publicar coses de Japó era molt complicat, però van trobar Planeta, va trobar una editorial americana que es deia Viz, i van publicar coses de Viz Comics. Per exemple, aquesta és la primera edició d'Alita, que es va publicar aquí, a casa nostra. Què feia Viz Comics? Viz Comics negociava amb els japonesos, invertia l'ordre de les pàgines i de les vinyetes i comercialitzava aquesta versió del manga ja arreglada pel que era la publicació japonesa, no japonesa. Se sospita que potser també hi havia una mica de censura perquè els japonesos són una mica salvatges a l'hora de posar pits i els americans estan molt en contra de tot això, per un tema que tampoc entrarem ara en això. Els còmics es publicaven en format americà, amb el sentit de lectura nostra, i es feien, i no tenien gaire clar com fer-ho. Aquest és un recopilatori que vam fer de Ranma, i bé, la primera sèrie de Ranma també publicada així. Ranma, Alita, altres sèries. Què va passar a finals dels 80, primers 90? A més de TV3, finals dels 80, primers 90, van aparèixer les televisions privades. TV5, Antena 3, sobretot, que també tenien que omplir hores i hores de programació i van començar a comprar anime i el van posar. Els més recordats serien Campeones, Oliver i Benji, Dos fuera de sèrie, amb Juana i Sergio, i aquí vull fer una petita nota entre parèntesis. Els nanos que veiem aquestes sèries eren nanos però no eren imbècils. I em semblava molt raro que uns nanos japonesos es diguessin Juana i Sergio. Oliver i Benji també ens estranyava bastant. Els nanos són nanos però no són imbècils. Podrien haver posat els noms, són una mica complicats, sí, però potser els noms japonesos haurien colat una mica i no tindríem aquesta cosa estranya que tenia jo que deia per què si el Benji es diu Benji porta una gorra que es diu Genzo. Fins que vaig comprar el còmic anys després i vaig dir és que es diu Genzo, no Benji, conyo, acabàrem. En fi, l'explosió de l'anime va venir per aquí, a casa nostra tot el manga ha arribat sempre via televisiva i van passar alguna cosa més. Segurament a tots us sona Akira. Aquesta pel·lícula, 1988, va arribar a Europa, sobretot, casa nostra i mercat americà, el 1992, i es va estrenar en cinemes. I això va voler dir que el manga, l'anime, ja deixava de ser una cosa de dibuixos de tarda perquè els nanos no donin per sac i vegin alguna cosa. Era mainstream, era negoci, era una cosa que podia sortir. Va sortir també una de les variades edicions d'Akira, el còmic. Aquesta és en blanc i negre, va sortir una primera en color, perquè al mercat americà això del blanc i negre els semblava una mica estrany. Després ho va publicar una editorial, s'han anat fent diferents versions de l'Akira de Katsuhiro Otomo. Amb això, i veient que els còmics de Viz, amb els seus defectes, funcionaven molt bé, Planeta i altres editorials que també publicaven van anar al manga i van anar a publicar el manga directament, negociant directament amb Japó, i la cosa era més complicada quan negociaves i no els agafaves amb la guàrdia baixa com el primer cop. Quan van veure els japonesos l'edició de Bola de Drac, a part que no els hi va agradar, van ser la riota de tota la indústria editorial japonesa. Per què? Perquè si inverties les pàgines, s'invertien també les onomatopeies, cosa que a nosaltres ens és absolutament igual perquè, a més que sàpigues japonès, no les entens, els japonesos consideraven que allò era una mica una aberració.
Amb el temps es van publicar noves edicions de Bola de Drac, vaig a mirar els apunts aquí. La primera sèrie, la sèrie blanca, es va publicar també una sèrie vermella amb una numeració doble per un tema japonès i després ja es va publicar en volums recopilatoris en el sentit de la lectura correcta i he de treure aquí aquest. I aquesta és l'edició definitiva, crec que van arribar a 20, no sé si 20-30 volums. Sentit de lectura, ara sí, és el sentit japonès. Es respecta el fet que algunes pàgines tenen trama de colors i bé, és l'edició definitiva de Bola de Drac, que es va publicar més tard ja. I amb Doctor Slump costava molt que Akira Toriyama el volgués publicar. Suposo que estaven escamats de la primera, però al final va cedir, això sí, sentit de lectura oriental, un format no grapa i d'allò. Es va publicar, atenció que ho miri, entre el 1997 i el 2000. Es van publicar 40 volums d'unes 80 pàgines, en sentit de la lectura oriental i tal, en castellà. Després es va publicar ja més cap aquí, el 2009, l'edició definitiva, semblant a la de Bola de Drac, en blanc i tal, en castellà. I finalment, al març del 2022, s'ha començat a publicar l'edició definitiva de Doctor Slump en català. Només volia dir dues coses, això, a Planeta, que han trigat tots aquests anys. La primera és, ja era puta hora de fer-ho, i la segona, moltes gràcies, perquè l'Arale i el Doctor Slump en castellà no funcionaven. Jo ja sé que hi ha gent que ho ha vist així, però no funcionaven. I aquesta és una mica la història. És important perquè va ser el desembarcament del manga, que ara és pràcticament el que més es ven aquí. Un desembarcament molt amb puntet, molt de puntetes, molt amb ai, això funcionarà, no funcionarà, agafant inèrcies del còmic americà, que en aquell moment era el que venia més, sobretot a nivell de format, però ara ja a ningú li estranya que tothom sap que els mangas es llegeixen al revés. Quan veus una sèrie o una pel·lícula d'animació japonesa, saps que hi ha un manga al darrere. Això ha funcionat molt bé, aquesta sinergia, Caballeros del Zodíaco, per exemple, Mazinger Z té un manga al darrere també, etc. Això ha permès que la cultura japonesa, a través del manga, ens arribi més aquí. Algun dia parlaré d'altres sèries, més d'allò, però volia fer, ja que havia parlat abans de Taniguchi i Tezuka, fer una mica del gran Akira Toriyama, que és, per molts aquí, és el pare, amb ell vam aprendre a estimar el gènere. No és el principal, però fora de Japó i sobretot a casa nostra té un pes molt important Akira Toriyama i les seves criatures, Son Goku i les boles del drac i, per mi, sobretot, l'Arale. Després van venir més i ja res seria igual. Ens veiem el mes que ve. Salut i còmics!